dient que la gent no pren les 5 famoses racions de fruites i verdures. És més, diem que la gent no menja gens de verdura. Del que mai parlem és que hi ha persones que no només prenen verdura, sinó que tenen la verdura a casa seva, que cullen la verdura a casa seva. És a dir, que tenen un hort a casa seva. Com en aquest cas, estem en un edifici de l'Eixample, a la terrassa d'un edifici de l'Eixample, i mireu quin magnífic hort urbà tenim. Aquí tenim uns carbassonets, amb la flor de carbassó, truita de carbassó, flors de carbassó fregides. Aquí tenim unes quantes esbargínies, que seran fantàstiques quan estiguin més grans. Més coses que tenim per aquí. Tomaqueres. Tomaqueres, els famosos tomàquets. Mireu, aquí tindrem uns quants tomàquets, que ara ni són, les fulles estan una mica així, però seran tomàquets d'aquests que tenen gust. No que diem sempre que els tomàquets no tenen gust. I què tenim aquí? Veniu, que hi ha una cosa que m'entusiasma. Tenim el girassol. Mireu, ara em posaré com el girassol. Posaré unes ulleres, perquè realment fa molt sol. I què dona el girassol? El girassol dona pipes. Pipes que mengem tots de petit i que ens encanten i que sembla que només sigui com una xutxeria de nens petits. Sabíeu que les pipes tenen omega-3, tenen calci, tenen magnesi? Doncs mireu, jo us donaré el suggeriment d'avui amb pipes. Si teniu un enciam qualsevol, feu una vinagreta, amaniu bé l'enciam, agafeu les pipes sense torrar, les passeu per la paella i quan estiguin dauradetes a sobre l'enciam. I veureu quina meravella.